anem a aprendre més sobre l'atmosfera. Què és l'atmosfera? És la capa d'aire que envolta i protegeix la Terra. Està formada per diversos gasos, per nitrogen i oxigen en major quantitat. L'oxigen el necessitem per respirar i en menor quantitat per diòxid de carboni i vapor d'aigua. El vapor d'aigua, ajuda a la formació dels núvols. L'atmosfera està formada per diverses capes, cada una d'elles amb unes característiques diferents. La primera capa és la troposfera. En aquesta es produeixen els fenòmens atmosfèrics, com són els núvols, les precipitacions de pluja, neu o calamarsa. La seva composició permet la vida. I en aquesta capa la temperatura va disminuint a mesura que es va pujant, fins a arribar als menys 70 graus. L'estratosfera. En aquesta capa la temperatura va augmentant des de menys 70 graus fins a arribar al voltant dels 0 graus. Dins d'aquesta capa hi ha la capa d'ozó, que és fonamental per a la vida. Va filtrant els rajos ultraviolats procedents del Sol. La mesosfera és la capa més freda de l'atmosfera. Pot arribar a 100 graus sota zero. Quin fred! Els meteorits es destrueixen en xocar contra aquesta capa. La termosfera. La temperatura pot arribar als 1.500 graus. Aquí és on es produeixen les aurores boreals. I també és on orbiten els satèl·lits artificials. L'exosfera és l'última capa de l'atmosfera. Hi ha una gran varietat de gasos com ara l'heli, el nitrogen, l'oxigen i l'argó, però en quantitats molt petites. I a partir d'ella hi ha l'espai. Ara ja sabem que l'atmosfera és una capa molt important que protegeix la Terra i està formada per 5 capes. Aquestes són troposfera, estratosfera, mesosfera, termosfera i exosfera. Amics, hem d'intentar no contaminar l'atmosfera per cuidar el nostre planeta. Si vols veure més vídeos, subscriu-te a Aprenc Més!